Hola, família! Benvinguts un dia més. Ara avui anem amb les juvenils. Fi de curs! Fi de curs! Farem dos vídeos. Vale? Sí. Aquest sí que serà una miqueta més llarg. Sí. Perquè farem, com que van de dues coses, algunes, que són Mean Girls i animadores. Sí, ara anem, o sigui, a explicar per la resta de mortals. Pijas i animadores, que sí, va més o menys a la part. I després hi ha l'altre guru que n'hi ha surferes i canyis. Les chonis de tota la vida, vamos. Sí, que ara se li diuen canyis. I ja està. Pues això, farem dos vídeos separats amb peluqueria, maquillatge i tot això, amb coses que tenim per aquí, amb coses que us explicarem, i després les juvenils, com que es miraran el vídeo i faran el que els dona la gana, que ja ho sabem nosaltres, però no passa res, doncs elles, nosaltres els diem el que han de fer i elles agafen i diuen sí! Faran versió lliure, però ja es tracta d'això. Ja està bé, eh? No ens... No ens ho prenem malament. No, començarem, mira, jo m'he posat aquest primer, que és una mica com una base hidratant i tot això. L'Aurora s'ha posat el seu que no el troba, que és el de NYX Cosmetics, sí, i us ho dic jo. I aquell us... que la Mar diu que li deixa la cara com una sola sabata. Sí, però que a ella li va molt bé, és que això es depèn de la cara de cada persona. I m'agrada, perquè a mi m'agrada que em quedi així sola sabata, perquè no m'agrada allò que queda com... com gel. I això, bueno, doncs anem. Sí, i ara les bases, mira, jo... he baixat aquí, al carrer Creu Coberta, i he agafat una base d'aquestes que estava molt bé de preu a la perfumeria. Jo crec que amb això anem que ens matem. I després també hi ha aquesta opció, que ja la tenim una mica gastada, que nosaltres la fem servir, que és la, el que li diuen la BB Cream. La de viejas. No, no és de viejas, eh? Sí, és de vieja. No, la CC Cream és la de viejas. Ah, aquesta no és la de viejas. No, aquesta és la de joves. Ah, vale. Val? Però que la podeu fer servir tothom. Bàsicament és una crema hidratant. Con color. Amb una mica de color. És menys agressiu per la pell fer servir aquest tipus de cosa. Però que si un dia volen fer servir això, que ho facin servir. I a més, sabem que ja tenen 12, 13, 14, 15, 16 anys, i als instituts doncs, hi ha algunes que van con la capa d'Agua Plus... I així, pues... Mira, sí, el que passa que nosaltres hem decidit que comprar aquesta molt econòmica, n'hi han de tot, molt econòmica però que està bona, vull dir, que és de la perfumeria de confiança. El que passa que hi ha una cosa que nosaltres estem parlant i volem dir, senyores, els diners no cauen del cel, ¿vale? Aleshores, si els pares i les mares ens compren una base amb els seus diners o ens els donen d'això, és lògic que, doncs, no és un producte de primera necessitat. No! No fa falta la Fondant Foundation, Hondings, Condings, de la no sé què, de la Anastasia Beverly Hills, amb no sé quantos, que tiene ácido hialurónico y bla, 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 bla. No. ¿Vale? Que tu vols la de l'ácido hialurónico, pues estalvies. Eso. ¿Vale? Fas guardiola, quan hi hagi aniversaris i tot això, i et compres la que t'agrada. O, també, que ja en parlarem un altre dia, et llogues de cangur, de passejadora de cos, de gossos, i així et compraràs la que tu vols. Però heu d'entendre que els diners costen. Pues pagar la xapa, anem a començar. Exacte, ara ja hem pagat la xapa, això és nou total, ho provarem, a veure què tal va. Jo sóc de pell una mica sensible, ho dic perquè si a mi em funciona vol dir que no a tothom, perquè hi ha gent encara més sensible que jo, però... Ja em funciona a molta gent. Exacte. Vale, aleshores, jo he estat mirant vídeos que ara l'esponja no es mulla amb l'aigua. Hi ha alguns vídeos. Ara agafen el fijador d'això i fan xuf... Vaig a provar-ho, perquè com que no l'he mullat... Prova. Doncs... Jo la meva l'he mullat. Ja està. Hola, vale. M'he passat. Ja està. Vale, aleshores, jo ara el que faré... Això tenia un color que jo decidí que aquest era el meu color, val? Així, unilateralment. Jo la poso aquí i aniré escampant. Però te l'has posat molt. Ja tenim per les dues, veus? Ja està. A veure, espera't. Tu t'ho poses així directe? Sí. A veure, jo tots els... Jo miro els vídeos aquests de tutorials de gent que fa coses i sí. Després fes el que em dóna la gana. Perquè hi ha una noia gran, de la nostra edat, potser una mica més gran, que diu, tu investiga i experimenta, doncs pues això. A mi em sembla que no, això no va gaire bé, eh? Aquell, lo de la base aquesta, diguem. No, lo de la... lo del fijador contra de l'aigua. Ah, vale. No, acabo de... Vale. Jo, saps què estic veient del color aquest? Estic veient que jo, ara ja, com que arriba la primavera,
estic una mica més morena, a veure, morena dintre del que sóc jo, eh? Que sóc blanca nuclear. Però veig que potser és una miqueta massa blanc per mi ara. Sí, no, i això, aquesta que has agafat, em sembla que és de poca cobertura, eh? No és d'aquesta d'aigua plus. Sí, que ja està bé. A mi, és que saps què passa? A mi les capes d'aigua plus tampoc m'agraden, perquè a més ara que et poses 340.000 coses, perquè entre el contorno, el, bueno, un corrector i tot el mar de coses que portes a sobre, si a damunt et poses una base molt bèstia... Ah, no, pues sí. Que vale, que anem a fer teatre. No, és de... A veure, què posa aquí? No, no, que dic que potser t'havia agafat poca i la cosa aquesta que he fet provat... Vale. Pues, jo trobo que està bé. Posa Skin Clarifying Foundation. O sigui que és Clarifying, que clarifying. Vol dir exactament, que aclareix. Jo què sé. Que Clarifying. Bueno, doncs ja està. Jo veig que no fa reacció al·lèrgica ni res, de moment. Doncs pues això. Jo crec que a provar. Ai, i una altra cosa. Porta una mica de factor de protecció solar. Ah, sí, això està bé. L'altre dia vaig veure una noia que segueixo, que també us posaré aquí, que és farmacèutica. Sí. Farmacèutiques! Vale? Què posa? Que has de mirar que posi... Aquest no posa, però bueno. UVA i UV... Sí. D'això, i si un dels dos, no sé quin, perquè tinc un dislèxic i ara, pues, si no ho tinc a la mà, pues, ni idea. Va amb una rodoneta, vol dir que és millor que si no porta la rodoneta. Ah, jo he vist això a la botiga, és veritat, i no sabia què volia dir. Veus? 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 Jo ho posaria, perquè la dona aquesta explica moltes coses del cuidado del pelo, del cuidado de la piel, i les té tot això, de cremes del sol, per no rostir-se aquí al mig, i ja està. I ja està. I ja està. S'ha acabat. Doncs pues anem amb això. El corrector. Amb el corrector de la mateixa marca, del Grosstein, sí. No sé, faré foto i ho pujaré, ¿vale? Perquè sí. No en sabem. Us vull dir una cosa. L'altre dia vaig veure que les que ja tenim una edat venerable, se'ns aconsella que els correctors i això no siguin més clars que la base. Però com que avui aquest vídeo va dedicat a... Les peques. Bueno, peques. Peques ja no, reina. Home, més que nosaltres sí. A les jovenetes... Sí que queda molt maco perquè fa una mica d'efecte il·luminador que el corrector sigui un pèl més clar. Va? Si no, pues lo que tengáis. I si no, li mangueu als pares. Que no us vegin. I jo no ho he dit. Sí. Això... D'aquí no salgui. Jo no he dit res. Exacte. Això queda aquí entre nosaltres. Si ho veuen els pares, talleu. Sí. I si talleu. I si les juvenils ho estan mirant amb els pares, passeu ràpid. Mireu abans el vídeo. Exacte. Sí. Censura. Bueno, això, com era nou, ara li acabo de treure el precinto. El precinto. Vinga, pues va, tu primer i jo després. I poc, eh? Tampoc fa falta aquí. Ja, sí. Ja. Ara també. Sí. Ja està. El bo és que no queda enganxifós això, eh? Que hi ha bases a vegades que queda molt enganxifosa la cosa. Jo saps que me'n posaré aquí? Ojeres, Aurora, tu no te n'has posat a les parpelles? Ai, no. I va molt bé perquè després... ajuda a les ombres d'ulls i jo me'l posaré en plan il·luminador. Mira, me'l posaré una mica aquí. Ja, ja està. M'ha posat jo... aquí, però tampoc està blanquet per nosaltres. Jo trobo... És que jo ara aquí estic veient que a mi m'ha donat el sol en algun moment, no sé en quin. Bueno, caminant. Jo, en comptes de fer-ho amb això, pues, faré el Premier d'Ojos, que en tinc aquí, si en teniu, i si no, pues, us aviso. Premier, primer per tota la resta de mortals, eh? Perquè després la gent ve aquí i diu, què és el Premier aquest? Després a la botiga diu, sí, perquè he comprat un Premier. Estic buscant un Premier. Clar, i tot loco. Què haurà dit l'Aurora? No. Primer! Oh my god! Ai, és que parlen tantes coses i tants noms raros, sí. Pues que jo pues, al final me n'enxutejo. Sí, jo vull fer-ho serio, eh? En serio, però... En serio, en serio. Però me puede... Me puede, me puede. A veure, jo us ho dic, això, a mi aquests colors, en el meu to de pell, a l'hivern em van bé. Ara, t'ho dic, a mi m'ha donat el sol. No sé si és d'anar amb bici, aquí, el trajecte que fa. Clar, com que li has tocat un sorteig, li va tocar un sorteig. A tu t'ha tocat un sorteig? No. Com que li va tocar un sorteig al Nadal, pues ala, el sorteio. El sorteio. Vinga, doncs pues anem al següent. Ara anem al contouring. El contouring. Va. A veure, què tenim aquí? Hi ha aquestes que són en polvo, aquestes que són en crema i aquest que és en polvo també. Saps què he vist jo ara? Què? Molta gent que fa, que això ja és lo... Sí, sí. Fan que s'ho posen en crema i després se lo sellen con el polvo. Sí. Uf.
A mi em fa una mica de mandra, t'ho dic. Jo vaig directament al polvo, mira què et dic. Jo, mira, jo és que tinc així, tinc el brotxo este, que això és per els polvos matisadores i així. Jo faré servir aquest, el Honolulu. El Honolulu by W7. The Hardison. Vale, jo faré servir aquesta, pel contouring. Mm. Jo al final, mira, que és una de les coses en sèrio. A veure, hola. És que prendre's en sèrio és molt parlat. Si sí, no prendre's, a veure, entenguem-nos. Vol dir que riure una mica de les coses, no donar tant de pes, diguéssim, està bé. Tampoc tota la vida no, perquè... Això. Vale, llavors aquí, per exemple, aquest del Honolulu és Potentius, vale, i aquí, en el que estaven dient, oh, no! Pues hem anat al pinso. Sí, jo se m'estenen una mica també per lo que... Però vale. Bueno, com que són pijas de col·le que van pintades com una mala cosa, que tu després veus les fotos, els pares, que ja ho sabeu, veieu les fotos de quan éreu petits, que dius... i les orles de les classes, que dius, com anaven els meus companys, o com anava jo, doncs pues això. Sí. Veus, jo aquest problema no tenia, perquè com que em feia molta mandra aixecar-me, doncs pues al moment... també. Al moment de, no, sí, perquè me preparo la roba abans i m'aixeco, o sigui, entro a les 9 i he de sortir a les 8, m'aixeco a les 7 per vestir-me... No. Jo me la deixava a la nit perquè al matí, així, perdia menys temps. Ja la tenia treta de l'armari. Jo no, jo feia així, posava la mà i el que saliera. Jo ho deixava allà perquè així, tal qual m'aixecava, dutxa i roba. Jo, el que sortia... Bé, ara també ho faig, eh? No és que... Ara sí. Jo dic, vull gaire més. No, jo també... És que... Jo a l'armari ja tinc coses que m'agraden, si no, no m'ho agafo, no m'ho compro. Això, ja està. Ara, jo ja ho tinc. Bueno, jo ja tinc el contouring aquest. Ara, el rojo colorete. El blush. Mira, colorete de tota la vida. Nosaltres tenim querides. Querides. Mira, jo tinc aquí, que els vam comprar fa un temps... Tenim dos d'aquests de Yves Rocher, un que és més, que és el que fem servir per teatre. Aquest seria una cosa més suaveta, més, sí, un colorete més allò. Després tenim aquests del Revolution, que estan molt bé de preu i estan força bé. I una altra gamma de paletes una mica més... Del Revolution, aquests ens acabaran 2 o 3 euros, sí, que si... Sí. Ah, és que vull comprar una paleta, doncs pues és ta misma. O sigui, una mica depèn del personatge. Jo, per exemple, faré un personatge, quan això li dona la gana d'obrir-se, una mica més suavet i agafaré aquest colorete, ¿vale? No ho faré tan pujat de to. Sí, jo agafo aquest perquè faré una pija més... La que s'ha passat con el colorete. Sí. Que n'hi ha algunes, jo a vegades veig alguns vídeos per una mica aprendre i tal. Jo veig gent que dic, tia, tu t'has donat aquí un punyetazo, amb tot el carinyo, però portes un cop de puny. Que a jo... mi ens estem lluint, tu i jo. Sí, no, no, però és veritat. Hi ha gent que porta un parell de cop de punys, que dius, jo, si faig un personatge així, vale, però és que surten al carrer, que res a dir, però... Cadascú... És muy dueño. El gusto, i ara es veu, calla, que es veu que es posa el colorete per aquí també dalt. Sí, es posa molt cap a dalt. No, i aquí també, això. O sigui, es posa com... Com aquí i així. Sí, perquè és que si no et queden els mofletes una mica tipus Blancaneu, saps? Bueno, doncs pues això. I llavors, si veieu que us heu passat així, amb la mateixa esponjeta a la base, doncs pues tires una miqueta i ja està. Sí. A mi no em surt passada, perquè com que ja és més... Sí, no, però aquest com que és... És més suau. Sí, és que tu t'has agafat aquí, Reina Mora. T'has agafat... Jo no vull dir res, però... Ara il·luminador, ara il·luminador. Va, sí. Agafarem aquests, que aquests són... Mira, jo vull també aquest, que és molt suavet, de Yves Rocher. A més, aquest és duo... Duocromático. No, duocromático, ah, no sé, que és un duo, que ve el bronzer i tal, però jo ho faig servir tot així perquè... Perquè mola més. Sí, perquè sí, m'agrada. Jo vaig trobar aquest del W7, que també va costar com 2 o 3 euros, del BAM High Compact Highlighter Trio, sí. Que en van 3. Sí. I cada un fa una cosa diferent. Llavors, Highlighting Power, 3D, Shimmer, no sé quantos, que pot servir per Shimmer, per Highlighter i per ficar en el sombra dels ojos. Va, vaig a fer aquest lila, vale. Perquè sí. Jo com que vaig molt suaveta, una mica un personatge més tímid, sí. Em posaré aquest a veure què. Jo faré aquest. Jo vaig a fer aquí. Jo avui estic... Igual me'n poso algun altre, perquè jo veig que això... Bueno, ai, però no, si ets molt tímida, molt poc d'il·luminadors i tot això, aquest dia et va bé. Que passa que és molt, molt, molt suau. Jo crec que... Saps què hi posaré a sobre ja? I venga, i ja lo demostro. Em posaré aquest il·luminador d'aquí.
Jo el trobo fluix aquest al final, ara, mira. Sí, però és més que el que jo porto. I me'l posaré amb el dit jo, eh? Els il·luminadors, perquè quedin una mica més marcats, es poden posar amb el dit. Bé, jo avui estic aquí en tira que ve avui. Aquí al nas, també posant aquí al nas. Sí. Jo me l'estic posant en l'os, diguem, i ara el difuminaré una mica, eh? Perquè això queda una mica aquí. Patada en el ojo, nena! Patada en el ojo. I això és que a mi em... Queda una mica com de pallasso i una mica la barbeta, va. Vinga, i ara aquí... Espera't, eh? No veig tres en un burro, però bueno. És que no sé, aquí no veig bé la llum. Sí, dona, ja ho tenim. Aquí així. Que si tenen el més potent i se'l van posar... Pues que se'l posin. Ja està, anem a per los ojos. Los ojos. Mira, nosaltres hem portat opció econòmica que podeu trobar. Aquesta ja l'han descontinuada. Pronix té una gamma de paletes que es diuen Ultimate, que estan força bé de preu, són molt bona qualitat per relació qualitat-preu, que estan molt bé, però nosaltres... I si no, també les de Revolution. I les de Revolution també. A ella li agraden més les de Revolution, a mi m'agraden molt més les de NYX, però totes dues. I nosaltres avui hem dit, calla, que portarem el tio Jeffrey. Perquè ens agrada molt el tio Jeffrey, però aquest maquillatge ja és més com... Sí, ja és per gent adulta. Més professional. No. Vale, tenim aquesta paleta, que no sé com es diu, que és la... Androgyny. O Androgyny, i després tenim l'altra. La Beauty Killer, i després la Blue Blood. Jo... Aquesta avui no la farem servir, no, perquè si van de roses i vermell... Sí, sí. Perquè el vestit d'animadora, el disfressa, l'uniforme d'animadora, millor dit, és de color... Vermell? Vermell i daurat. I les Mean Girls van vestides de rosa. Jo me posaré daurats. Jo me posaré, faré un... no sé. Sí, jo em posaré daurats perquè els hi quedarà bé. Així portin el vestit de Mingles, que és més rosa i negre i tal, i quan portin l'uniforme també els hi quedarà bé. Jo ara veurem el que faig. Sí, primer el tono transició, nena. Sí, aquest. Que no sé ben bé, encara no... És com que empareja. Sí. O algo així. No ho sé. Bueno, fa algo, vale? Sí. Jo me'n vaig a posar. Aquí ens posem el tono de transició. A discreció. I difumines. Sí, jo m'he agafat una brotxa d'aquestes de difuminar. Sí. A veure, en teoria, normalment, les youtubers d'aquestes agafen i s'estan 3 hores posant la cosa aquesta. Sí. Vale? Llavors fan talls i tot això, i nosaltres intentarem anar ràpid, perquè ho veieu. Sí. No encantar-nos de la vida, però no estarem 6 hores difuminant. Pa, que mira. Sí, no, també, a veure, hi ha una cosa que nosaltres com ho estem fent és com una, com faríeu doncs, tota la gent que no sabem maquillar-nos. Que no sabem maquillar-nos o que no ens agrada o que em dius tens 10 minuts per canviar-te, maquillar-te per sortir a l'escenari. Clar, sí. No pots estar mitja hora aquí fent... Sí, sí, perquè tu quan estàs a l'escola de teatre, vale, i ve el pobre profe de maquillatge allà intentant que aprenguem algo a la vida, i hi ha una cosa, que una cosa és a l'escola allà que et diuen no, tot el que has de fer, tal i qual, i després quan arribes al bolo, val, la major part de vegades has trobat caravana, has hagut de muntar tu, perquè no tothom treballa al Teatre Nacional, aleshores a vegades en 10 minuts has de fer plas, plas, plas i sortir de 100. Amb la qual cosa, fem el que podem. Vale. Una, això, i dos, que dius, no, és que mira, avui quedo amb les amigues per anar a la sopar i no sé quantos, ai, em vaig a maquillar una mica perquè d'això... Ui, tinc una hora per pentinar-me, maquillar-me, vestir-me i te poses allà 6 hores. Ara difumino esto, ara faig això, ara faig allò altre. Pues no tindrem una hora. I ja està. Ja és el que està. Hi ha. Vale. Pues aleshores, jo el que faré... Què faràs? És com que van de Mingles i hi ha algunes que només fan Mingles. Vale. Agafaré així amb colors, un color rosa. Sí, mira, espera que l'ensenyem. A mi aquest rosa m'encanta, sí. Jo he de dir que és rosa... Farem el color rosa i després una mica daurat, i si hi ha algunes que fan d'animadores, també, doncs contra el rosa groc. Ai, no, vermell. Sí. Ja i jo el que faré és agafar-me... Jo faré amb daurat i faré les ombres així una mica amb un color... No sé si aquest o de l'altra paleta que té un color més sobre. Després tens les 3 hores. Clar, perquè jo me vengo arriba. Perquè a mi m'agrada xerrar, és que... Ja, però xerrar... després... Aquí... Ai, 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 ai. Ai, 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 mi gato. Pues jo faig aquí, al principi de l'ull.
Però el tres quartes partes, així, una mica rosa, per aquí, un ull, l'altre ull... Vale, segurament elles, com que es miren 60.000 milions de tutorials, de coses d'aquestes, faran el que vulguin i com vulguin. Elles saben més fijo, eh? I de la manera que vulguin. I, no. Pues, que ja està bé. Jo m'he posat per tota la parpella mòbil aquesta i una mica per dalt el daurat i el que faré és difuminar amb aquest d'aquí i després aquest d'aquí posaré aquí a la banda de l'ull perquè... Bueno, per això. Perquè sí. Vale, jo amb aquest així que li diuen el fetich, que és aquest... Això té una mica de fallout. Aquest d'aquí, farem la part de darrere de l'ull, la part d'aquí, i farem com un difuminat. Hola, me passou. Però passa res. Perquè després d'això, s'hi arregla. Però me passou, eh? Vam aquí. I aquí fem l'altra meitat, així. Pom. Pom. Se m'ha ido. I després aquí, com que aquest s'ha anat, treurem això una mica l'excesso. Amb això farem com un ahumado. Traïdor. Jo tinc problemes de simetria. Jo també. Jo ho deixaré així. Tens una brotxa petita, petita? És que jo no tinc aquí una petita, petita. A veure, aquesta. No, aquesta. Aquesta. Super petita. I ara agafaré aquest d'aquí per posar-li en el llagrimal que diuen. Aquí se m'ha ido el pincel. Però mai millor dit, eh? Bé, més o menys. Vale? Llavors agafarem el daurat aquest. Mira, no, jo agafaré el frosting, que tu has agafat el Rich. Aquestes mascots, no sé què... No, jo estic agafant el frosting ara. Ah, però l'altre no l'has fet? Jo he fet daurat, el Rich Beach. Ah. He posat el déjà vu, vale, no. I ara vaig amb el frosting. Però jo ara vaig agafar aquest, el Rich Beach. Posarem aquí, així. Aquí sobre. L'altre, que és més clareta, el posarem per la part rosa. El tio Jeffrey sempre té noms així, eh? Per tot. I el que jo faré és amb el pinzell biselat, no, però jo tinc un biselat aquí. A la banda de baix li posaré també el Rich Beach, que és el color semana. Aquest daurat que m'encanta a mi. A mi se m'ha anat el dit. És que no tinc llum bé, ni no veig tres en un burro. I jo estic aquí una mica com... Vols dir que no és l'edat ja? També, la presbícia? També. Vols dir també, que no també. Estem en un moment presbícic? I ara em vaig a posar també una mica del déjà vu aquí al final. Bé, no hi ha tampoc que quedar tan malament. No, dona... Vale, sigui així com més, més fuertillo. No hi ha un blanc? Aquest, el princès. Ai, aquest princès és maco, mireu. Oh, el grimal. Mira, no hi he pensat, però és maco. És blanquinós, però és una lila. Mica... És lilat, sí, és lilós. Con unos destellos lilas que no sé què. Jo és que me pierdo. Ja està. Jo no estic feta per destellos liles. Jo tampoc. Aleshores... Per destellos en genèric. Línia de los ojos. Val, jo ho faré... Jo és que em fa molta ràbia perquè jo tenia un pinzell que m'anava bé i quan trobo un pinzell que m'anava bé, aquell pinzell es perd. Desapareix. Sí, agafaré aquest llapis, però és que tenia un que m'anava bé. Jo a vegades també el que m'agrada molt fer és amb la sombra negra, aquesta del tio Jeffrey, la com es diu, ara he tancat, bueno, amb sombra negra fer-me una mica el, com es diu això, la línia. Bueno, elles com que se les han fet el rabillo bé, se'l fan bé, si no, fas el que pots. Jo crec que aquí no gaire rabillo, eh? Bueno, una mica sí, però no, suave, petitet. Sí, o sigui, no un rabillo com per exemple portaran... No, les altres serà el rabillo. Bueno, jo em faré la de baix, la línia de baix, i a dalt posaré aquest delineador de purpurina i... No, posaré purpurina d'aquesta així. Així. I jo a baix, en el llapis, bueno, no. Només sabes perquè no tinc punta i jo no tinc maquineta. Vale? Però podeu fer per la línia dels ojos a baix amb color car, color marrón, color claret, ai, que va fer cinglot, o amb un d'aquests negres per fer o línia d'aigua. Un aquí,
Si lo haces en blanco, se hace el ojo más grande. Si lo haces en negro, se queda más profundo y no sé qué. Ay, més petit. I no sé quantes històries. I després, quan ja està, jo tinc un Premiere de pestanyes. Aquí. Jo no em poso Premiere, jo vaig directament a la... Mira, jo tinc aquesta Vegan Vegan i em vaig a posar la mascarilla de les pestanyes. Vale. Vale. De moment, a mi com que se m'ha de sacar el Premiere de les pestanyes... Sí. Anem vale. pels llavis. Anem pels llavis i després em posaré l'altre. Sí. Com que són pijas i animadores i així, o podem fer servir un color així més neutre, més rosat, finet i així, més sí, mira, això. Com aquest que tinc jo. Aquí. O sí, podem... fan així, no? Sí. Això és... sí. Sí. O un... aquest que té purpurina, que aquesta ja no la fan perquè... la purpurina i això, que és aquest, o si no un rouge put. Exacte. Vale. Jo faré servir aquest. Perquè com que jo faig com més tímida... Jo... ah, ja no sé. O rosa... put. Va, faré servir aquest, el vermell aquest. També hi ha una cosa. La gent que té els llavis, sobretot la pell dels llavis seca com una sola de sabates, jo, van millor aquests de barra perquè són en general una mica més hidratants i us podeu posar abans una mica de crema de cacau, més que res perquè penseu que amb els focus i tota la pesca i per la vida normal jo crec que també. Ai, val? Com ho deia? Ahir sentia una que deia que et queden, o sigui, jo tinc els morros més secs que la Mojama i deia, si te pones un d'esto de labial que seca en mate i tenes los... te queda los labios como el ojete o como una cosa així. Bueno, la cosa és que si us poseu aquest i teniu molt, molt, molt secs els llavis, també podeu posar un gloss per damunt. És que a mi el gloss em fa mania. I llavors, perquè no se quedin, Pia, perquè no se quedin les dents tacades, truco de la Merche Ochoa, la Merche de l'Octavo A. La Merche de l'Octavo A. Espera, que jo te lo explico con un solo dedo. I tota la cosa aquesta te queda aquí. Exacte, ja pots sortir a actuar tranquil·lament. Perquè si no saps actuar... que és el que em passa a mi la meitat més una de les vegades. Molt bé, però ara... Encara em va faltar a mi el Premiere. Però ja t'has posat el Premiere. No, això... El meu Premiere. Ara tornem, un segon. Ara sí, crec que estava pensant. Això del dit i així, ara després de la pandèmia, es pot fer o no es pot fer? Doncs pues no sé. Bueno, és igual. És igual. Trucos. Sí, ja ho hem deixat. Cadascú que faci el que vulgui. Ara, tema de... pentinat. Pentinat. A veure. A veure. A veure. Hi ha diverses opcions. Sí. Vale? El tema està on està el lasso. Sí, el tema el està que és que com que hem de fer d'animadores... Les que fan menguils i animadores, perquè tenim diverses coses... Sí. Vinga. Portem llacet d'animadora. Evidentment. El llacet normalment, depèn de l'equip, el porten d'una manera o una altra, però porten uns piazó llaços i normalment, ara últimament, els porten aquí així, saps? Sí. Posen així, una mica rotllo o mini. Sí, exacte. I, doncs clar, s'ha d'agafar aquí una mica de recollit. Les que van més de... com és aquesta? De menguils, doncs poden fer... o poden anar pentinades com les altres. Això no hi ha problema, o poden agafar i fer-se moñitos i trenetes aquí i així de pijas, sí. Com vulguin. Espera, és que jo aquest matí m'he fet la trena aquesta aquí així, i un segon, que és tot. Sí, el que passa que jo crec que les animadores facin el que facin, aquí hi ha de venir una... Aquí ha de venir algo. Sí, ben a dalt, diguem-ne. Sí, aleshores, a veure, és que no tinc el meu espatlla, però jo faria... Així, a veure, espera, que ara bé, quan fas així, pom, et dones un cop amb la cadira, surts en el YouTube i tot... A veure, o sigui, se'l tira cap avall, tot el melenorro, es raspalla per la part del darrere, que a mi sempre em queden voltos, però bueno, l'interès li posem,
Us podeu posar una mica laca, també. Així. Ai, aquí. Sí, més en el mig. Més cogorrote. Més cogorrote. Ai, no tinc goma! Espera, ja me la trec jo. Com no, que som germanes... Un segon. Tallem. És bona. És bona. Vale, ja està, ja hem tornat, vale? Coleta pa aquí el cogorote. Cola pa aquí. Cola pa aquí. Cola pa aquí. I t'agafes aquí així. Que et poden fer moñico. No es pot fer moñico. Treu cua, treu cua. Moment. No, ja veuràs. Que fas moñico, fas així ben fet, eh? Amb els clips poses moñico. I això aquí? Això aquí. Vale? I porrón de laca? Espera. Moñito ben fet, amb els pelos per aquí sobre. A més, van així com crepat i esparrufat i això. Sí. Vale? Sí, i també amb rissat. És que ja veuràs, treu tota la cua. Espera un moment. Que ara no trobo jo aquí. Aquí, sí. Sí, però és que... Hi ha trossos. Ja veuràs. Després... Així, així és d'animadora. I la moñito també. I crepat. I doncs aquí agafes així. I fas així, vale, que perquè no es vegi la goma, podeu fer amb un tros de cinta d'aquesta. Bueno, també hi ha una mare que és peluquera, que això... Que ara es deu estar dient, però què fan aquestes dues loques? Sí, vale, que enganxes amb un clis, aleshores fas aquí així, sí. I fas així. Pobre, ara és el moment que, que li agafa un... Sí. Què fa, nena? Ja vinc jo, ja t'ho faig jo. Hi ha gent que hi fa rínxols, també. Sí, ai. Fas així, ho enganxes una mica, fas rínxols. Sí. I després poses el lasso aquí. Aquí. Que el llaç porta la goma, però també el podeu amb sí, no, pinces però agafes, agafar, sí, eh? Però agafes i fas així. Passes goma, vale? Passes goma i ara li passo i l'enganxes bé i el poses així. Exacte. Aquí. I llavors, perquè no se't caigui el lasso, tu laca, que o sigui laca i horquilles, eh? Laca i horquilles. Llavors aquí, per exemple, si queda així, ara que jo som una mica la filla de la família Adams intentant fer animadora, però bueno, agafes la planxa i los rulitos i fas així i te queda així com rulitos així posadets molt monos, vale, i ja està. I ja està. Opció 1. Opció 2 és la del moño directament així, amb esparrufat. Sí. Si teniu el color molt cabell, si teniu el cabell molt curt, doncs una cueta, o podeu fer unes trenetes també, una mica... Sí. Que, però ha d'anar... Sí. I les que fan de pijas sí. I animadores, doncs, clar, poden anar a la part d'aquesta de dalt i després se posen el... Sí. També hi ha l'opció de portar el dònut, el monyo amb el dònut. Amb el dònut posat. Pues això seria més o menys... I espera, no, espera, un moment, no, és que espera, tu... Espera. Tu amb els llavis, amb les dents totes roses, i jo així. Vale, ja està. Apa, adéu!